Arribar en tram des de Gata de Gorgos a Dénia ja és possible. Aquest dilluns, dia 16, s'ha tornat a posar en servei aquest tram de la línia 9 Benidorm-Dénia, una obertura que permet recuperar un servei molt demandat per les distintes poblacions de la comarca i que contribuirà a millorar la vertebració de la província i donar resposta a les necessitats de mobilitat de la ciutadania. La modernització del traçat i el restabliment de la comunicació entre els 8 municipis de la Marina Alta i Marina Baixa, units a través de la xarxa de transport de Ferrocarrils Generalitat Valenciana, ha suposat una inversió de 150 milions d'euros. A la fi, el tram no és un tren d'alta velocitat, però és que tots els dies no anem en alta velocitat, tots els dies no fem grans desplaçaments. Els desplaçaments més importants que fem són els quotidians. Per això és tan important aquesta visió de permeabilització que significa el transport urbà, que és el transport a través del tram, del tramvia o a través també d'altres mitjans de transport. Hem de continuar treballant perquè les ciutats i les àrees metropolitanes aconsegueixen estructurar una xarxa de transport integrat, eficient, basat en un ús més racional de l'espai urbà i aconseguir així un territori més competitiu, més sostenible, en definitiva, més habitable. En definitiva, apostar per un canvi de paradigma en matèria de mobilitat és un aspecte clau per a millorar la vertebració del territori, combatre el canvi climàtic i guanyar qualitat de vida. Aquest és el camí que estem recorrent amb determinació. Avui, amb la posada en marxa de la línia 9, donem un pas més per aconseguir aquest objectiu i, sobretot, per continuar millorant la vida de la gent. Durant la seva intervenció, el president ha avançat que en les properes setmanes es publicarà l'anunci de licitació de l'estudi informatiu del nou tram entre Dénia i Gandia. Són una inversió de 150 milions. Quan vam arribar al govern vam dir que aquesta era una qüestió bàsica, que tenim que afrontar-la. Ara ja tenim aquesta unió entre Benidorm i Dénia, passant per tots els pobles de les dues comarques, però ara hem de donar un pas més enllà i per això, abans d'acabar este mes, probablement, o en les properes setmanes, en qualsevol cas, se traurà ja a licitació l'estudi preliminar per tal d'anar a aquesta ambició també de Dénia fins a Gandia. I altre anunci és que la rebaixa del 50% en els preus de transport públic de la Generalitat s'aplicarà a partir de l'1 de febrer, una mesura que conviurà amb la gratuïtat per als menors de 30 anys. El cost de la iniciativa serà cofinançat pel govern central, que n'assumirà el 30%, i la Generalitat es farà càrrec del 20% de la reducció. El que estem és intentant, a través de la gratuïtat fins als 30 anys, ajudar en un moment difícil, en un moment de lluita contra la inflació comuna, però també ajudar a integrar permanentment ja en la mirada dels joves el que és el transport públic de proximitat. I en aquest sentit, garantir que en estos, com a mínim, durant 6 mesos va ser gratuït, i anem a veure com va la inflació per continuar. També en el conjunt de la població, a partir ja de febrer, serà el 50%, és a dir, per exemple, el trajecte que hem fet avui de Teulada a Sí, el tram 10 seria dels 10 viatges, serien 40 cèntims, és a dir, fer molt accessible aquest transport. És un transport que té que veure en el nostre dia a dia i sobretot també té que contribuir precisament per intentar millorar les perspectives econòmiques de la immensa majoria de la població. Pel que fa a aquest últim tram de la línia 9, el projecte ha permès renovar el traçat entre Gata de Gorgos i Dénia i tramviaritzar la línia al llarg del municipi de Dénia. També ha possibilitat integrar urbanísticament les vies, transformar els passos a nivell en encreuaments amb semàfors i eliminar els murs que tancaven les vies, de manera que s'ha acabat així amb la divisió que suposava el trenet que tallava Dénia pel costat sud.